Aquest era el moment en què més d'un centenar de xinesos sortien de les instal·lacions de la policia local de Mataró. A l'interior s'havien reunit amb els serveis socials de l'Ajuntament, que amb l'ajuda de traductors i mediadors intentaven donar resposta a les seves necessitats. No ens han donat cap solució. Ara el que estan fent és només solucionar el tema del menjar i trobar un lloc per dormir. De la resta, de moment, encara no en podem fer res. La confusió era la tònica general. Cada cas, a més, carrega una situació personal al darrere. Aquest home, per exemple, ensenyava la denúncia de la desaparició del seu fill de 15 anys mentre es queixava que no sabia on era la seva filla de 5, fins que l'han informat que es trobava amb els serveis socials de l'Ajuntament. Tinc dos fills, un de 5 anys i un de 15. M'han tret tots els diners i la llibreta del banc. Ara no tinc diners ni per comprar aliments. M'han precintat al local i els nens han estat 3 dies sense casa. En aquest cas, segons fonts dels serveis socials, durant l'operació policial, les persones que van signar davant els Mossos d'Esquadra fent-se càrrec dels menors, després es van desentendre. La queixa més generalitzada era, però, que la policia els havia requisat els diners. Sense ells, aquestes persones depenen en gran mesura de l'ajuda que els puguin donar altres xinesos. Molts xinesos es queden ara sense treball, sense diners. Volen tornar al seu país, però no tenen diners per comprar el bitllet. A vegades, si tenen amics o coneguts, els demanen el favor. Em pots deixar entrar al teu habitatge local? Només per dormir, i així em quedo amb els diners per comprar aliments. En la reunió amb els serveis socials de l'Ajuntament de Mataró, el consistori va poder determinar quines són les seves mancances. Una 60 que van declarar que no tenien on passar la nit van ser traslladats en autobús fins a un alberg de Cabrera de Mar. La resta van ser derivats a les Tres Roques, l'Oficina Social d'Atenció Integral, per tramitar les ajudes que els corresponguin. Mentrestant, la investigació continua el seu procés. Ahir, fins a entrada la nit, van declarar 58 dels 77 detinguts que van ser posats en llibertat provisional. Durant el dia d'avui han estat declarant la resta dels 19 arrestats.